El passat 20 d'abril arrencava un dels plans ocupacionals impulsats pel consistori des del programa Treballs als Barris a Olot. En aquest sentit, s'incorporen 9 persones en situació d'atur dins del projecte Redescobrim els espais verds del barri, millora d'espais naturals i de lleure. En aquest sentit, s'incorporen 9 persones en situació d'atur dins del projecte Redescobrim els espais verds del barri, millora d'espais naturals i de lleure. S'encarregaran de millorar els parcs i jardins de la ciutat, l'entorn del volcà Montsecopa, al voltant del riu Fluvià, i també treballaran en el manteniment i l'adequació de la xarxa d'itineraris existents a la ciutat, eliminant les espècies invasores de les vessants florals del riu, així com de les zones d'hortes. En total ja s'han incorporat 8 professionals i un supervisor per a jornada parcial fins al pròxim mes d'octubre. El programa suposa una inversió de més de 60.000 euros, gairebé tots finançats pel Servei d'Ocupació de Catalunya. Sabeu que tenim acords amb el Servei d'Ocupació de Catalunya que ens permeten anar incorporant perfils de treballadors que treballen durant uns mesos en diferents programes de la ciutat i això facilita llavors que es puguin inserir en altres empreses de la ciutat. A partir de l'1 de maig es va incorporar un nou tècnic de suport en noves tecnologies de la informació i la comunicació. Treballarà a l'aula de recerca de feina. Durant els pròxims 6 mesos acompanyarà els usuaris i usuàries que visitin l'aula oberta de Dynamic, aportant-los suport tècnic. En total, tots els projectes inclosos dins del programa de treballs als barris 2021 han suposat una inversió de gairebé 400.000 euros.